Les botigues de Cardedeu van muntar les parades de bon matí per estar a punt per la jornada. Diverses botigues van sortir a mostrar els seus productes, des de llibres, roba d'altres temporades o actual, calçat, alimentació i molts altres productes. Penso que falta una mica més de promoció i aquesta és una manera d'incentivar el comerç, per tant, per això també, perquè intentem que Cardedeu puja no solament en el que és el comerç, sinó també tot el tema de la restauració, que penso que necessitem donar-nos a conèixer més perquè la gent no surta fora i pugui disfrutar d'un bon menjar, no cal anar-se fora. Aquí hi ha ofertes especials que estem donant tot el que és menjar per importar, que des que tens uns bons canelons casolà, el que diuen de lo típic d'aquí, de lo que feia la iaia, saps? Però un toque molt especial, que és el nostre, que el toque de foc que li donem, des d'unes bones croquetes, des d'una bona fideuà, fet amb carinyo, que diuen nosaltres, que és el toque secret que li donem. Fem un 20% de descompte amb les compres que facin la gent a la botiga, només durant el dia d'avui. I aquí està tot de liquidació. Són talles sueltes que queden i ho posem a preus molt baixos. N'hi havia que avançaven la campanya nadalenca i n'hi havia que es treien la roba de fora stock. Aquest cop el bon temps els va acompanyar durant tot el dia.